Estiro. Dones cap a terra, una mica dintre. I passo peça. No sé, és la següent. En directo con el mundo. Hospital Primavera está en directo en todo el mundo. Hola, Sònia, què tal? La Sònia és la coach vocal del musical. Com van els nervis? Bueno, a tope. A tope. Espera, vaig a pujar. I cama esquerra amunt, enrere. I cama esquerra entre les mans. Puja, obre. I mans, estiro. I m'enganxo amb els turmells, m'enganxo. I faig un clear. La díscola em sembla que és la que està més xupilla, tio. Vale, canvio de canal. Faig, per exemple... Em sembla que un pal millor que està. A veure, anirem cap a Camerinos. Vale, Xavi, tornem a provar la música que... Potser ens trobem alguna sorpresa. Estem en directe des de l'Instagram del musical. Us estan veient ara i han connectades 21 persones. Perquè encara que no pugui entrar... Bona tarda, estem en directe al món. Hola! A l'Instagram del musical. Hola. No us talleu, vull dir que... Què tal? Estem aquí ultimant els detalls. Què tal, Roser? Sí, molt bé. Com han anat les prèvies? Molt bé, han anat. Sí, no? Molt, molt bé. La gent ha respost molt, han omplert tota la platea, molt bé. Molt bé. Bueno, tota la platea, que és el que està obert. Sí, sí, no, dona. I la gent li ha agradat moltíssim i esperem que el Boca Orella corri molt, perquè ens hi estem només fins al 29. Molt bé. Ale, la superregidora... Tens tot preparat o què? Està tot preparat, tot Tot controlat? Tot. Molt bé. No falta res. Senyora Bel·la, Hola. saluda. Res, preparant aquí el vestuari i tota la tretzo. Aquest és el vestuari que fa servir pels canvis de la funció. El tens... Aquest, ja estic preparada i després tinc el canvi al vestit blanc. I el tens aquí al costat d'escenari, no? Sí, sí. Ràpid. I res. Preparar totes les coses. Molt bé. M'acaba de trucar el Daphne. Què passa? Sí, és que està venint cap aquí, però s'ha quedat penjat. Hola, Rubén Guapo. Estem en directe. Digues. Pues és un directe, eh? Hola, hola Jana, saluda. A veure si trobem algú més. No, deuen estar tots a l'escenari. A veure. Això són els camerinos del Victòria, no sé si hi ha algú a dalt. A veure... No, estan tots a baix. Doncs anirem cap a l'escenari, a veure què ens diuen. Bueno, segueixen fent escalfament. L'Ari és la que està dirigint l'escalfament, que com sabeu és la coreògrafa de l'espectacle. I paro? Faig un paral·lel?
Inspiraré y expiraré. Supongo que empezaré, por favor. Vale, aquí tenim els músics que estan fent també proves de so. El Gustavo, que és el director musical. Estem en directe pel món. Us esperem. Anem al docent més, la Teresa. El Super Berenguer a la bateria. Hola, Berenguer. Hola. Com ho tenim, això? Com ho tenim, això? Mira, aquí tancat. Vale, doncs, des de baix no es veu, però aquí hi ha els músics durant l'espectacle. No, evidentment. Està ja, el Roc és l'últim que falta, s'està microfonant. La regidora aquí donant ordres. La superària que acaba de fer. Estem en directe pel món. Sí. Estem en directe, Laura. Hola, directe. Hi ha ara unes 20 i pico persones, quasi 30. Sí? Sí. Veniu a veure'ns, sisplau. Ja, no us ho perdeu. Hi ha la Clara, que havia fet abans d'intèrpret. Jo, moltes gràcies. 29. Sí, no he fet mai. Això puja molt, ja. El que després es queda penjant, no? Hola, Jan. Que estic fent un directe. Vinga, veniu, que estic fent un directe. Ens hem de ficar el micro. Mira, Marc Fling ens acompanya. Porta el micro cada dia, amb l'Eli. Es posa l'esparadrap i tot. Jo ara us explicaré una cosa que faig, perquè l'altre dia en una prèvia em va passar una cosa molt marca. Quan em poso el micro sempre m'ho aquesta arracada, me la aixeco poc i me la trec quan em poso el micro per no poder-me la treure amb l'arracada. Explica alguna cosa, Eli. Mira, aquí tinc l'altre vestuari. L'Eli avui ens parla del vestuari de l'espectacle. Sí, aquesta és la meva mania, vale? Primer vaig de fer tot això, per, bueno, ja hem calat la creu, cos també, i és la meva mania personal. Tu vaig tenir tot al seu lloc. Però si jo veig l'arracada, que una pedra, me la vaig posar. No porta un micro de recanvi, no? És l'única... Hi ha com un extern per si passa alguna cosa. Més parets. Un spare one. Bueno, he fet una volta per la platera si en trobo algú. Mira el Roc Bernal. Hola, Roc. Estem en directe. Nervis. Haig de fer una volta. Ara vinc. Serem un moment cap a baix. A veure quin ambient hi ha fora del teatre.
comença una mica el backstage. Forrellat, no? El Giuseppe. Hola, si em fan una hora sencera. Avui m'obro el cap. Que avui m'obro el cap. I aquí com no paguen seguretat social... Els micros no han provat a cara, no? Sí. Ei, aquesta... Neta que... Fins que aquest... Hola, però és que jo l'altre dia era... Sí, me viene a buscar al aeropuerto. És fàcil. Provarem, jo crec que... Segur. Sí, sí.
Bona tarda. Hòstia, m'ha passat el mig, sisplau. Sí, estic molt malament, tota la companya m'ho guarda. Demà haurem d'anar tots a l'oculista. Perquè tu dic que ne sobra una a nosaltres. No, No és un live vídeo. la mama del prota, el papa del prota, l'amiga del prota i el tete que va fer anys. Les amigues de Mataró, un live. Vale.